xerrades amb escriptors, passejades literàries i tots aquells llibres que busqueu. Aquest divendres comença la Setmana del Llibre en Català. Un any més, els expositors s'instal·len a l'Avinguda de la Catedral i es repeteixen activitats que van tenir un gran èxit l'any passat, com els àpats amb autors, en una edició que ret homenatge a Salvador Espriu. Després de fer una gira de presentació per diverses ciutats, arriba a les pantalles de cinema l'òpera prima de Dani de la Orden, Barcelona, nit d'estiu. La ciutat comtal, en la nit del 18 d'agost, és l'escenari idíl·lic on tenen lloc diverses històries d'amor, protagonitzades per actors de la talla d'Àlex Moner, Jean Cornet o Francesc Colomer. I per diumenge us proposem un dia de diversió i solidaritat al Parc d'Atraccions del Tibidabo. S'hi celebra la festa de la Dorlis, una nena de Madagascar que està complint el seu somni d'estudiar. Coincidint amb el Dia Mundial de l'Alfabetització, el Tibidabo vol recordar la importància de l'educació per trencar el cercle de la pobresa. Us hi esperen jocs i activitats per a tota la família. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona!